Ja hem ben entrat al 2017, però aquí, al quarto de reixa, encara ens queda un tema pendent de l'any passat. Com és habitual, passen per aquest programa els terrassencs de l'any i ens en resta parlar amb un dels del 2016. Avui conversarem una estona amb Francesc Torres, promotor de l'ONG Oberts al Món. Francesc Torres, què tal? Com estem? Molt bé. Benvingut. Gràcies. Amb vostè inaugurem aquest de 2017 i, com dèiem, per ressec de l'any 2016. Uh, després parlarem una mica del premi, però, si li sembla, anem a l'origen del premi. Per què li donen el premi? Uh, perquè vostè va ser promotor de l'ONG oberts al Món, centrat a, a Guatemala. Uh, Expliqui'ns una mica uh, com es decideixen a fundar una, una ONG l'any 2004-2005 quan de l'ONGs ja, hi ha solidari n'hi havia, havia tort i dret per, per tot Terrassa. Com és que es decideixen? Sí, bueno, això, això ve una mica més enrere de l'any 2004 perquè nosaltres, la meva esposa i jo, vaja, formem part d'un grup de persones que ja feia molts anys doncs, que tenim inquietuds i que fèiem coses per Terrassa i, i que, bueno, bueno L'any 2004, era el mes d'octubre, ens trobàvem amb la meva esposa i jo a Montserrat i vam sentir casualment part d'una conversa que dues persones tenien, estaven molt a prop nostre. Em va interessar el que deien i quan van acabar la conversa després li vaig dir «Escolta, em podries explicar això que jo he sentit?». I bueno, diu «Sí, sí, molt de gust». I em va explicar que era una persona que portava 25 anys a Guatemala, em va resultar que era una religiosa, que jo no ho sabia, i que de l'ordre de les domíniques de l'Anunciata i que estaven allà doncs, intentant ajudar la gent molt pobra de dos departaments de Guatemala que no tenen accés ni a la vivenda, ni a l'educació, ni a la sanitat, gent molt pobra, molt pobra, i que estaven fent això allà. I bueno, em va interessar el que ens va explicar i, i l'endemà vam seguir la conversa una estona, però nosaltres ja vam marxar i ja està però li vam anar donant voltes amb la meva esposa i vam dir hem de fer alguna cosa, aviam, sí, si per aquesta gent. I ho vam dir amb uns amics nostres, escolta, si comencéssim això hi seríeu, i tant, sí, home, sí. I així vam, vam anar fent i vam formar un grup de, no sé, 14 persones, potser, i, i vam començar a treballar. O sigui que una mica la ONG es va fundar o promoure gràcies a una mica fer el tafaner i escoltar la conversa del costat, no? Sí, sí, perquè llavors eh, aquesta persona a mi em va dir que, malgrat que estava a Guatemala, ella, aquesta persona, és filla de, de Manresa i, i estava aquí passant uns dies amb la família, no? I em va dir que estava a Manresa i llavors un cop vam fer això, com que encara estava aquí, li vam telefonar, li vam dir, escolta, podries venir a Terrassa i amb més persones explicant-nos tot, i va venir, i ens ho va explicar, i vam començar a caminar. El primer que vam fer va ser buscar un nom. És <laughs> molt curiós perquè vam fer una llista de noms i al final vam triar aquest. I per què va sortir aquest? Perquè una activitat que se centra a Guatemala, oberts sí, al món, és un bueno, nom eh, molt obert, justament, no? De fet, els estatuts fundacionals no diu, diu que farem activitats eh, de caire internacional. Però no diu on. No, només l'únic que fa és una referència i diu amb especial Atenció. Atenció a Guatemala, però podríem fer altres coses a altres llocs. Eh? Van sortir molts noms, però al final els vam anar descartant i va quedar aquest. Uh, M'imagino que, que, que aquesta senyora que, que explicava que, que us explicava tot, tot això, per molt que us expliqués, fins que no vas allà no, no, no et pots fer una idea del... Pots anar fent una idea, però fins que no estàs allà no... Exacte, no, no. Exacte. Llavors arriba el primer viatge, no? El Com... primer que vam fer va ser començar a treballar, parlar amb aquest, amb l'altre, i, i, i gent que anés, anés fent un apadrinament, bueno, que pagués una beca. Mm, i, I quan vam tenir uns quants, el que vam fer és, amb aquests primers amics nostres, que vam parlar, vam agafar les maletes i ens vam anar tots quatre a Guatemala. I vam trepitjar el terreny. I vam anar a dos dels departaments que allà ja en diuen departaments, que són províncies, que és el Quiché i Alta Vera Paz. Són dos de les províncies més pobres de Guatemala, que per si Guatemala ja és molt pobre, però aquí és molt pobre. Aquí viu un percentatge molt elevat de, de gent indígena, a la qual, doncs, malauradament, el govern no hi dedica recursos, no hi dedica els esforços que hauria de dedicar, viuen en unes condicions molt lamentables, són molt pobres, pobres de solemnitat, i aquesta gent vam entendre nosaltres, i també en les explicacions que ens van fer i el que vam veure, doncs que no se'n sortirien si no tenien educació, perquè la majoria d'aquesta gent són analfabets. Cal veure que quan vas a una aldea, que n'hem recorregut amb els 12 anys que portem que anem allà, moltes, de vegades ens porten el llibre d'actes que tenen, però quan fan una reunió em diuen que queren ustedes firmar aquí i, i passes les pàgines enrere i veus que tot està signat amb els dits. O sigui que els pares són alfabets, però hem de procurar que els fills no siguin alfabets. I després tornen d'aquest viatge i encara no s'havia creat l'entitat. No? Llavors no. aquí és quan es comencen a... Sí, llavors, quan veuen tot el que hi ha i diuen aquí hi ha feina. No? Llavors quan vam tornar, vam explicar i vam dir Nois, si ja estàvem eh, interessats en fer alguna cosa allà, ara no estem convençuts perquè el que hem vist doncs, pensem que requereix una actuació. I a partir d'aquí vam començar a fer els passos i vam fundar la ONG i des de llavors en sa, doncs, ja portem 13, 13 anys, em sembla. I aquests 14, em sembla que deia 14 amics de, o 14 persones que, Bueno, nos al principi. Llavors veu continuar l'hora d'allò de de diu, posemse a treballar sí, ja ja gentia sense resa. El fundar la, la ONG, ja ONG, javem de fer una junta directiva i tot plegat i bueno, en principi hi érem tots, després algú es va despenjar per motius personals o perquè no podia i bueno, i al llarg del temps, doncs ja, ja hi ha hagut canvis en la junta, no? Uh, llavors arriba l'hora de posar-se a treballar. Un cop tornen d'allà i decideixen muntar l'entitat, és hora de començar a fer feina. Amb sí. um, tot el que veuen allà, perquè m'imagino que de feina en veure a tort i a dret per haver-hi molta feina, com prioritzen o com, com diuen, comencem per aquí, s'ha de fer això, s'ha de fer allò? Sí, el primer que vam fer és un projecte que es diu Cap nen sense escola. És el projecte primer i el, i el, i el que encara encara funciona funciona no? perquè però no s'acabarà mai, no? És el projecte prioritari. Després d'aquest, n'he fet molts de projectes i ja els esmentaré, però aquest és el projecte prioritari. Cap nen sense escola. Cap nen sense escola vol dir d'aquestes aldees, d'aquests departaments, mm. no? Llavors, com que com he dit abans, el, el govern no hi dedica gaires esforços en allà, doncs les germanes dominiques tenen una, dues, tres, quatre, sis escoles repartides en aquest territori, de les quals cinc d'elles són les que nosaltres ajudem, cinc. L'altra no, creiem que, que no li fa falta tanta ajuda i aquesta no l'ajudem. I llavors vam començar a buscar persones que volguessin col·laborar pagant una beca perquè aquests nens poguessin anar a l'escola, perquè, clar, aquestes escoles són privades, sense ànim de lucre, evidentment. I, i llavors, dos amb 200 euros que es paga per una, per una beca, amb això allà aquests 200 euros s'estiren molt perquè allà els preus són més baratos no no? i, i això dona perquè aquest nen o aquesta nena pugui anar a l'escola durant tot l'any i, i, el material que necessita i encara se li compra si, si es pot unes sabates o... O que Sí, amb 200 euros que, que paga un, un padrí, diguéssim, un padrí, li sí. que en dieu, es cobreix tota l'educació d'un any d'una persona. Sí, sí. Llavors, clar, vam començar que, que, que donàvem beques o apadrinàvem nens petits, no? Començaven a l'escola. No? Els que ho necessitaven més. I llavors, eh, qui ens ho diu, això? Doncs ens ho diuen la, les germanes que estan allà, que estan a les escoles. Perquè mm, nosaltres hi anem cada any, i cada any quan hi anem, anem visitem totes les escoles, fem un tour per tot arreu, mm. visitem totes les escoles, veiem tots els nens i nenes i amb el temps que ens queda anem a visitar famílies, cada any diferents. Famílies de nens o nenes que estiguin escolaritzats en allà i que tinguin una beca. I anem a visitar a casa seva com viuen, com estan, què necessiten. Clar, arrel d'aquí doncs, hem fet altres projectes que no són ben bé educatius, perquè nosaltres ens, voli... ens vam voler centrar en l'educació. Sí. Perquè vam pensar que si tocàvem moltes tecles, doncs faríem moltes coses... Però no faríem res. No? I llavors vam pensar que havíem de fer una a una i el màxim de bé que poguéssim. Llavors, quan anem a visitar les famílies, ens adonem que, a part que aquell nen necessita ajuda perquè pugui anar a l'escola, o aquella nena, doncs tenen altres problemes en la família i de vegades doncs, doncs hem fet altres projectes que hem fet per ajudar les famílies. Però com ara que hem d'habitatge... De... De de... Projectes d'habitatge. Ara mateix estem arrenjant un habitatge d'una família d'una mare que, que, està sola perquè el pare no hi és, això allà succeeix molt, els pares cap d'un temps se'n van i s'obliden de que ja tenen una família, es queda la mare i la, les dones allà tiren endavant la família com poden, jo encara no ho entenc, sense recursos, anant a vendre qualsevol cosa que tenen, fent tortilles i anant-les a vendre i, i, bueno, i com poden tirar la família endavant. Aquesta concretament aquesta família doncs, on té quatre fills, em sembla que són, la casa la viuen per anar des de, del nucli d'on té l'escola fins a casa seva, vam caminar potser tres quarts d'una hora, però per uns camins costeruts, que dius, bueno, i aquests nens cada dia han de pujar i baixar per anar a l'escola, i quan plou, allò, rellisca, patina, mm. bueno, és un, és un altre munt. I vam veure les dificultats que tenia la casa, perquè allò no, quan plou li caia l'aigua a dintre i ara doncs vam dir bueno, ens intentarem, ara, li, ara li començarem a, a arranjar la casa um, clar, amb, amb aquestes cinc escoles que esteu o cinc escoles que esteu ajudant uh, quina proporció d'alumnes esteu ajudant bé, hi ha una escola que en tenim com uns 65 que estem ajudant més o menys aproximadament un altre 20 no sé quants, un altre més poquets, perquè hi ha alguna escola, per exemple aquestes dues, fan primària i el que aquí en diem secundària. Allà en diuen primària i bàsic, fan els dos. A l'altra escola només fan primària, ha una altra escola. Però aquesta altra escola, malgrat que està en una zona també molt deprimida i molt pobra, no necessita beques, perquè això ho té cobert hi ha una fundació americana que els hi paga cada any tots els, els salaris dels professors i tot això. Per tant, aquests nens poden anar a l'escola sense haver de pagar perquè els salaris dels professors ja estan coberts, però aquí necessiten altres coses. En aquesta escola, doncs, els nens arriben i no han esmorzat. I aquí els hi fem un programa que els hi donem a esmorzar cada dia als 310 alumnes d'aquesta escola. Uh... Clar, amb m'imagino que amb 12 anys que fa que aneu allà, cada vegada que aneu allà es una cosa diferent o, o preneu coses noves, no? Exacte. Com, com evoluc, com canvia el, la zona, el terreny d'un any cap a l'altre? Noteu molts canvis? No. En, en, en l'aspecte de notar canvis en allà que hagi millorat, no. Ho, trob, ho trobem igual. Segueix la pobresa, segueix... El que sí que hem notat que amb algunes d'aquestes persones que nosaltres hem ajudat, amb algunes ja els hi està canviant la vida. Perquè quan vam començar, els nens eren petits, però esclar, portant 13 anys, eh? s'han fet grans, i va arribar un dia que vam dir, bueno, i ara què hem de fer amb aquests nois i noies que acaben? Els hem de deixar aquí? Ah, perquè algun dia deu tenir 20 anys, segurament. O... Clar, llavors va dir, home, aquests hi ha alguns que tenen capacitat per estudiar més, però no tenen recursos. Perquè llavors, un cop han acabat aquí la primària i la i el, el bàsic, bàsic. si volen fer estudis superiors, han de marxar d'allà a l'aldea. Allà no hi ha escola. I això suposa un cost més elevat, perquè han d'anar a un altre lloc, a viure allà. jugar un quarto, la dieta, i, i pagar doncs, l'escola. i tot. Bueno, Vam començar a donar algunes beques. Fins allà ens arribava el, el, els diners que teníem. Però ara ja hem donat, durant aquest temps, com més de mil beques amb els infants petits, bueno, fins, a, fins a acabar la, la secundària, i com 200 beques d'estudis superiors i universitaris. I aquesta és el, la satisfacció que tens, que hi ha alumnes que s'han graduat a la universitat i d'altres amb carreres intermitges. No? Mm. I que alguns d'aquests, gràcies als seus estudis, ja han trobat una feina. I és clar, això doncs sí que veiem un canvi. Dius, aquesta persona li ha canviat la vida. Uh, abans, en començant, ens dir dit que havien triat aquest nom d'Oberts al món, que era una mica així, i que els Estatuts contemplen poder treballar més enllà de Guatemala. No sé si ja tenen en ment en alguna altra zona o, o prefereixen centrar-se en aquesta que encara hi ha... Home, de moment, estem centrats aquí, perquè aquí hi ha molta feina a fer. Hi ha molta gent que demana fe, que hi ha moltes coses per fer. Després hem d'ajudar també, i ho estem fent, a, a millorar les escoles aquestes de les Germanes Dominiques, perquè aquí aquestes escoles doncs, tampoc si és que sigui una joia, són molt precàries, però els, els hem ajudat i els hem muntat aules d'informàtica, hem muntat més de 60 o 70 ordinadors repartits per les escoles, els hem muntat tallers de fusteria amb totes les eines per poder treballar i fer coses, hem muntat tallers de cuina, perquè tant els nois com les noies aprenguin a cuinar. Hem muntat tallers de teixits artesanals, vull dir que hem muntat biblioteques. Estem ajudant a que aquestes escoles, doncs la seva infraestructura sigui cada vegada millor perquè puguin atendre més bé els alumnes. Ah, amb aquests 12 anys de eh, balanç de padrinaments, em sembla que un miler, no? Tenim? Sí, sí, com un miler. Sí, són... Per fer números rodons. Mm -hmm. uh, totes, són, o sigui, totes les col·laboracions són d'una aportació anual de 200 euros per sí. a aquesta quantitat o, o també hi ha petites quantitats que bueno, s'agraeixen? Això, això ens ho vam plantejar des de l'inici perquè hi havia la possibilitat d'anar amb alguna entitat eh, eh, i demanar, escolta, ens podeu donar tants diners i amb això pagar tantes beques, però aquí vam veure que hi havia un perill perquè aquestes subvencions que et poden donar, un dia te les deixen de donar i es queden 40 o 50 nens sense beca. I llavors tot això ho hem canalitzar a través de persones físiques o alguna empresa, també. Però que una persona física doncs pagui una beca o dues. Hi ha qui en paga dues, hi ha qui en paga tres, però ha... I llavors, clar que una beca no és per tota la vida. Nosaltres el que els diem als padrins és dir, mira, la paraula padrinament vol dir fer seguiment d'aquesta persona i acompanyar-lo durant el temps que ell necessiti l'escolarització. Però això no vol dir que si un dia tu no pots, doncs, doncs no pots i no, no passa res, no? I algú, doncs, per circumstàncies de la feina en aquests anys de crisi o perquè, en per altres temes, ha hagut de deixar-ho. Bueno, però és fàcil substituir un o dos o tres mm. que ho deixin, per uns però no, no substituir-ne de cop mm. 20 o 30 que, que t'estiguin subvencionant a aquests mil padrins que, que heu anat tenint, eh, que, que, són tots de Terrassa, de, de zona, o, o, el vostre àmbit d'actuació va una mica més Bàsicament, el nostre àmbit d'actuació és Terrassa, però n'hi ha doncs, de Mata de Pere, n'hi ha algun de Cerdanyola, n'hi ha de, alguns de Barcelona, perquè, clar, també en els teves àmbits de coneixença o d'amistat o el que sigui, això et porta de vegades per altres llocs, però el nostre àmbit és aquest. No ens podem obrir més perquè nosaltres som, no com som. Més, que som... tenim la infraestructura que tenim i, no podem créixer més d'una altra manera. El, padrí va rebent, va sabent l'evolució del de la patrinat, va, sí. va, va veient l'evolució, va veient fotografies... O... Sí, això, això és important. Cada, cada, cada noi o noia que està en una beca té l'obligació de cada any escriure com a mínim dos cartes. Les han d'escriure, tant si són petits com si són més grans. I que rep la carta i ja veu que ja sap que és un nen doncs, que té 7 anys o 8, mm. doncs haurà que fa una lletra amb una mica lletgeta, però bueno, mm -hmm. és igual. La qüestió és que faci una carta i, i que l'enviïn al padrí. Però no l'envia directament, sinó que l'escola les recull totes, ens doncs o les dona quan anem nosaltres o les enviem. Nosaltres les repartim pels padrins perquè ells tinguin notícia de com estan. I eh, al final de curs, una fotocòpia de les avaluacions, vegi una amb l'última carta perquè el padrí o la padrina, qui sigui, vegi doncs, aquell alumne que ell està ajudant com, com li van les notes i que si s'esforça prou o no i tal. Uh, quins són els projectes més immediats que teniu a la zona a banda d'evitament de, consolidar tot aquest projecte? Bueno, hi ha alguna cosa que ja estigueu començant a treballar? Hem d'anar també per aquí. Sí, jo, hi, hi ha una altra línia d'actuació, aquesta és una, eh, diguem-ne, beques pels nens perquè vagin a l'escola, ajudar les escoles en les seves infraestructures perquè les escoles estiguin ben dotades en tot el que es necessita per donar l'ensenyament de qualitat i després tenim una altra línia que és construcció d'escoles. I des que vam començar fins al dia d'avui hem construït 15 noves escoles en aquell territori, en les aldees on no tenien escola de primària ni de preprimària. No hi havia escola. Aquesta gent viu en nuclis molt apartats i llavors, de vegades, se li fa molt difícil poder arribar a l'escola quan els nens són molt petits. Llavors, en aquests llocs hem construït 15 escoles, amb 15 aldees diferents. I quan nosaltres anem a Guatemala, anem i visitem cada any 3 aldees noves, a proposta de l'Ajuntament d'allà. Eh? Perquè allà tenim la contrapart per aquest tema, per aquesta línia, tenim la contrapart, que és l'Ajuntament d'allà. Ell ens fa unes propostes, anem a visitar les aldees, reunim a la gent, bueno, ells ja ho han fet, els en reuneixen el dia que arribem, llavors veiem el grau de motivació que tenen aquella gent, veiem les necessitats que tenen, ens ensenyen on estan donant les classes als nens, que a vegades és una barraca... Bueno, i, tot, i, I llavors nosaltres, quan tornem aquí, eh, prioritzem, el lloc que ens sembla que hem de construir l'escola. Quan surt la convocatòria a l'Ajuntament de Terrassa, doncs que pots presentar per demanar una subvenció, nosaltres ens hi presentem i amb l'ajuda que rebem de l'Ajuntament, més el que posem nosaltres, més el que posa la contrapart d'allà, mm -hmm. doncs amb això hem això fan construït 15 escoles. Escolta, eh, tot, tota aquesta activitat solitària seva i dels seus amics o coneguts uh -huh. és la que li ha fet eh, mereixer aquest, aquest terrasseny de l'any 2016, que un any enrere, eh, que li van donar fa... Em sembla que fa gairebé un just un mes. Un mes. Eh? Un mes. Eh, ara recuperarem com, com li van entrar aquest premi. El, el, el què li suposa a vostè? Un, una entitat tan jove, una ONG tan jove de 10-12 anys, que ja se li reconeixi aquesta tasca, que ha suposat per vostès? Bueno, jo he de dir una cosa i em sembla que sí, val la pena que la digui. Que quan m'ho van comunicar, doncs jo primer em va agafar molt de sorpresa, no m'esperava això ni molt menys. I vaig dubtar una mica acceptar-ho d'entrada, no? I vaig dir, home, però vols dir que jo, si hi ha gent, jo, jo conec gent, conec gent a Terrassa que fa moltes coses i que segur que són mereixedors de, de que se'ls faci un reconeixement d'aquest tipus més que, més que a mi. I em van dir que no, que s'ho havien mirat i que hi havia molta gent doncs, que havia recolzat la meva candidatura. I llavors doncs, vaig dir, bueno, doncs he d'acceptar-ho, no? Realment, després doncs, he estat content que valoressin la tasca que s'ha fet. Acceptar-ho en el sentit que bueno, es valora aquesta tasca, que no l'he fet de jo sol, poder jo, sí, que vaig al davant. Em va dir un amic meu, diu, Escolta'm, no, no et menyspreis tant. Diu, mira, el tren quan corre, diu, saps per què corre? Perquè davant hi ha una màquina. Dic, bueno, molt bé, potser jo faig de màquina, no ho sé, mm -hmm. però és que darrere meu hi ha molta gent que ha col·laborat i que ajuda i que fa coses, perquè si no, no estaríem aquí, no, no hauríem arribat fins aquí. Uh, escolta'm, senyor Torres, és que durant tota aquesta entrevista ens ha, eh, ens ha eh, presidit, ons acompanyat una carpeta que tenim aquí sobre, que de fet l'havia deixat a un altre lloc, però l'he fet deixar aquí, que, que, amb tots els colors típics una mica de, de tota aquella zona de l'Amèrica Central, i en aquest cas de, de Guatemala. Una mica aquests colors, mmm, què expliquen de la manera de viure d'allà? Bé, bueno, ja no ho sé. Jo, com que ja això ja ho tinc molt interioritzat, aquest tipus de colors, perquè aquests colors són els de la vestimenta que porten la gent d'allà, sobretot les dones, no? Porten uns vestits amb uns colorits doncs, com aquests que es veuen aquí. El per què? Doncs no ho sé. Penso que, que, que deu ser típic d'allà. Tot i amb això, depèn de la zona on viuen, són diferents els colors i els vestits també. La manera de vestir-se, si es posen doncs, un, un, una faldilla d'una manera o si posen un, una cosa al cap, això denota que són d'aquella zona o d'una altra això ho expliquen els, els natius d'allà, perquè els que hi anem ens costa de, de veure-ho, això. Són colors que potser que donen una mica d'alegria, no? Tot i la tristesa aquesta que, sí. que lamentablement tenen, els, els manté una mica desperts, no? Una cosa he de dir, hem vist gent molt pobra, i en veiem cada any, quina, molt pobra, però sempre van amb el somriure a la boca. I aquelles coses que quan nosaltres les veiem i, i, tornem aquí i dius, ostres, que jo, si visqués com aquella gent, no sé com m'ho faria i tal, ells, home, evidentment que volen millorar i que els hi falta de tot, eh? els hi falta de, de tot el material. Ja, ja, he explicat al començar que no tenen vivenda, tenen unes vivendes... A vegades, quan dic que hem anat a la casa, dic, bueno, no sé si se'n pot dir una casa ben bé, perquè són unes vivendes molt precàries, molt precàries i no tenen accés a la sanitat, no, no tenen accés a l'educació, tenen moltes mancances. Si, si van a la sanitat i van al metge, que no hi poden anar perquè no s'ho poden pagar, o ara ens vam trobar amb un cas d'una nena que té una, està en una beca i que estava malalt i ens van dir Escolta, que aquesta nena no". vam anar a casa seva i la vam veure i vam dir l'heu de portar al metge, diu, és que no poden anar al metge, perquè sortir d'aquí l'aldea per anar al metge els hi suposa fer un viatge i gastar uns diners, i anar al metge i pagar al metge i tal. Però és que encara que poguessin fer això, quan el metge els recepta un el medicament, no el poden anar a comprar. Llavors, bueno, ara aquesta nena ja ha anat al metge, ja té un medicament, esperem doncs, que es recuperi. Molt bé, doncs amb aquests colors que que contrasten aquesta alegria amb la, amb la tristesa. Acabem, senyor Francesc Torres, per cert, que té el mateix nom, no sé si l'he dit mai, que el constructor dels gegants vells de Terrassa, Francesc Torres, ah, no? coincideix. Uh, gràcies per ser aquí, per explicar-nos una mica la seva tasca a Guatemala i bona per aquest Terrassa de l'any. Moltes gràcies. I nosaltres uh, ens trobem la setmana vinent aquí al Quarto de Reixa. Parlarem de la mitja marató amb en Jaume Leiva. Deu, siau bona setmana.